Hola, què tal? Com esteu? Molt bon dilluns, cap de setmana del mes d'octubre, pràcticament de ple estiu a migdia. Temperatures màximes que han pujat per sobre dels 25 a 27 graus. Això sí, les nits ja les notem més de tardor. I amb aquest cel serè que ha dominat el panorama meteorològic aquest diumenge, avui ens desplacem per començar aquest espai del temps a Mer, aquest municipi al fons, a la zona més baixa de la Vall d'Hostoles, però que ja es troba a la comarca de la Selva. Imatge que ens capta amb el Sir Badosa. De cara a les pròximes hores tenim poques novetats i de fet ens trobem en una setmana molt tranquil·la, molt monòtona i amb absència de precipitacions i tempestes. Aquest dimarts hi haurà boires matinals, farà fred o fresca, fred més aviat a primeres hores del matí, boires tant a la plana d'Olot com a les valls interiors, Fondalades, Vall del Riu Fluvià, de Bianya, a la Vall de Mieres, com també a la Vall d'en Bas, al Pla de les Preses i núvols baixos passant per la Serra Transversal. A primeres hores o durant el matí, sobretot durant la primera meitat del matí, hi pot haver nuvolositat d'estancament a Santa Magdalena, a Bracons, a les zones altes de la Vall d'en Bas, poden deixar el cel entre variable i tapat, sobretot a muntanya, emboirat també al Far, a la Salut, mig ennuvolat a la Vall d'Hostoles, a causa d'aquesta nuvolositat a muntanya que s'estén i es propaga una miqueta més i té més extensió. Per tant, en aquest sector sud de la comarca, al matí i també a la tarda vespre, a partir del migdia, tornaran a aparèixer nuvolades i a la tarda vespre pot quedar entre variable i tapat, sobretot més tapat a la tarda vespre, a Can Trona, Joanetes, a la Vall d'en Bas, a la Pinya, potser a Riudaura també s'incrementen una mica els núvols, a la resta grans clarianes i bandes de núvols prims que a la tarda vespre es faran més evidents. Contrastos tèrmics entre el dia i la nit. Farà fred aquesta pròxima nit, com l'anterior, mínimes de 6 a 7, 8 graus, per tant, ambient plenament de tardor a primera hora i durant hores nocturnes, però en canvi de dia, ambient pràcticament estiuenc, màximes de 24 a 27 graus, una calor suau, una calor agradable, sense aixafogó, òbviament, per tant, temperatures a migdia que convidaran a la màniga curta, això sí, amb jaqueta a primeres hores del matí. A la resta de comarques de Girona, núvols baixos poden deixar el cel tapat al sud de la Costa Brava, Selva Marítima i sud del Baix Empordà. Ambient variable a la resta, també per aquests núvols baixos, que a la tarda es poden propagar fins al Ripollès, grans clarianes amb núvols prims a la Cerdanya, a l'Alt Empordà també hi poden haver alguns núvols baixos, tant a Osona com al Pla de l'Estany. Temperatures contrastades entre el dia i la nit. L'abans de pronòstic, el que els hi dèiem, el sol serà el protagonista aquesta setmana. Només algun núvol baix o algun núvolet de tarda a la Vall de Bianya, Beget, al nord-oest de l'Alta Garrotxa, de cara a dijous a la tarda. A part d'això, res més, el sol com a protagonista, l'astre rei, brillarà amb força els pròxims dies, contrastos tèrmics entre el dia i la nit, les nits seguiran més aviat fredes i els migdies màximes entre els 23 i els 27 o 28 graus. És a la Vall de Mieres, a Besalú, a Castellfollit de la Roca, a Llémena i a la Vall d'Hostoles on es poden assolir aquestes temperatures més elevades. Sortim a l'exterior i ens acomiadem des de Sant Jaume de Llierca. Així anava ponent-se el sol en aquest diumenge. Cel totalment ras, totalment serè. Una altra imatge de Sant Pere d'Espuig amb aquest cel clar, amb aquesta estabilitat que els estem explicant. Imatge de Melcior Badosa i l'última imatge, fantàstic camí de ronda des de la Costa Brava que ens capta en Manel Serra. Sens dubte ha sigut un cap de setmana per aprofitar, per fer el camí de ronda, fins i tot per banyar-nos, perquè les temperatures han sigut molt altes al migdia per l'època de l'any. Ens acomiem aquí, tornem demà. Que vagi molt bé.